El SAP és el Servei d'Assessorament Psicopedagògic. Actualment som un equip de 3 mestres i professores formades en Psicologia i Psicopedagogia. Col·laborem estretament amb els equips de direcció i coordinació en tots els processos d'innovació i inclusió. Acompanyem els tutors en portar a terme el pla d'acció tutorial que inclou, entre d'altres, activitats d'educació emocional, dinàmiques de grups i treball d'hàbits amb els més petits. Assessorem mestres i professors per minimitzar les barreres d'aprenentatge que va trobant l'alumnat al llarg de la seva vida escolar. Acompanyem els alumnes al llarg del seu creixement personal, acadèmic i professional. Oferim orientació professional als joves, segons les seves inquietuds i preferències. Assessorem i acompanyem a les famílies en tots aquells aspectes que tenen relació amb el creixement i desenvolupament personal i acadèmic dels seus fills. Coordinem reunions i acordem estratègies d'actuacions amb agents externs que intervenen en els nostres alumnes. En definitiva, des del SAP oferim acompanyament, assessorament i col·laboració per tal d'afavorir el desenvolupament, creixement i aprenentatge del nostre alumnat.